La comunitat Booktuber té el seu propi llenguatge i és normal que vagis un poc perdut. Per això et presente el diccionari Booktuber. Bookhole. La paraula hole, afegint la paraula book, llibre en anglès, és la quantitat de llibres que has adquirit. O bé els has comprat o bé te'ls han regalat. IMM. Són les sigles d'In My Mailbox, una expressió utilitzada per a referir-se als llibres que arriben per correu i bé es pot fer juntament al Bookhole. Bookshelf Tour. Bookshelf és prestatgeria en anglès, mentre que Tour és en anglès guia. En aquest tipus de vídeo, el Booktuber fa un repàs per la seva prestatgeria, mostrant els títols que té i altres coses que puga tindre els prestatges. BookTag. Tag significa etiqueta en anglès. Consisteix en preguntes, jocs, proves o reptes literaris. Una manera divertida de recomanar llibres. L'etiqueta significa que una vegada fet, pots etiquetar qui vulguis perquè també el faça. Book Trailer. Vídeo curt que pretén promocionar un llibre de la mateixa manera que es publicitaria una pel·lícula. A diferència d'una ressenya, al Book Trailer no hi ha cap tipus d'opinió ni anàlisi. Només es mostren els trets més interessants o atractius del llibre, sense cap spoiler, clar. Canon. El diccionari defineix aquesta paraula com a catàleg o llista de llibres o autors literaris proposats com a models. És a dir, pot ser la llista de llibres o autors imprescindibles per al creador de cada canal. Unboxing. Box és caixa o paquet en anglès i el prefix "an" és negatiu. El Booktuber obre els paquets de llibres que li han arribat a casa davant de la càmera i comenta les seues expectatives sobre ells. Vlog. És la contracció de videoblog, és a dir, una varietat de blog fet mitjançant el vídeo. Wrap-up. Wrap-up és un phrasal verb i significa aconseguir o finalitzar. En aquest tipus de vídeo es parla dels llibres que s'han llegit l'últim mes, l'últim trimestre o a llibertat del Booktuber. És un vídeo composat amb mini-ressenyes de cada llibre. Al vídeo anterior explicàvem que una manera d'organitzar el canal és fer-ho per seccions. Aquestes seccions poden correspondre's amb els diferents tipus de vídeo que composen aquest diccionari. No obstant això, un Booktuber és lliure de crear les seccions que vulga o de titular-les com vulga. Et propose un exercici. Com titularies aquest tipus de vídeos en valencià? Bookhole podria ser noves adquisicions. Wrap-up, diari de lectura. Se t'ocorre alguna idea més? Ens veiem en el pròxim tutorial sobre com ser Booktuber.